Quan el rei contempla Ester, li col·loca la corona al front i l'erigeix en reina en lloc de Basti, comença a veure's el senderi i la visada cort de Pèrsia? Que se serveixi de tallar-nos el rei tanmateix per què escull, per al paper de pròpia i legítima, aquesta inconeguda en la foscor. Guarniu i subratlleu amb xim-xim condigna la magnificència del gran banquet. Tot tan exòtic que és neuròtic, també s'hi anoti. Quan ni bètic i químic i apoplèctic, artesiós caròtic. Sense accent gens enfàtic, pas escèptic, entònom càntic. Que pugui somàstic, el pòrtic elàstic del palau fantàstic, seure majestàtic per viatge de fàstic. Localitza amb el bronquític responsable de les notes subversives i talla'l de seguida a trossets, d'acord amb certa llei que sancionarem ben aviat. Bastarà ajupir-los per tal que una servidora els amini còmodament en drums i molses i els festeja amb cortesia les costelles i altres diverses mostres de cocal. I no se m'atabuissin en la comesa que prou la ganiveta és esmolada. Que ens esclafaran permanentment demant. Reporta't, Mardoqueu. No autoritzo expressions de raval ni cacofonies. D'altra banda, conec ja el pregó. Vens a causa d'ell tan mal compost? Sí, flamàtica filla. I a insinuar-te capidolis commiseració del teu marit per a nosaltres. Indicat amb mònita. El suggeriment, però, m'ha de penetrar a poc a poc. Oh, no ens atropellem. Reflexiona. Ai, Recobraxels, em conserves la vida. I per què te n'havia de privar? Se t'ha despintat ja la prescripció? Ximpleries. Em reviscola veure't, Margarita. Que ara em caboriejo entre fraram. Què vols que faci ara? No pas l'amor. Embrida't. Sols demano... Concedit d'avançada, tant si és una surra com la meitat del regne. Ni una cosa ni l'altra. Només que t'asseguis demà a la meva taula amb Amant, el nou primer ministre. Ai, la meva salut fràgil, pobre estómac, un àpat. No sé si el podré resistir. Els reis compleixen sempre el que prometen. Ho crec, però l'excepció confirma la regla, et diuen. He de prescindir de mi mateix, del meu gust i tarannà, del que em convindria? Em surts expressament en falòrnies? Dona, no t'emboliquis. Un moment, pareu-vos. Davant els badocs i els dignataris, decideix-te, rei. Ui, la positura, els bíceps em formigueixen, tu redreça't, i vosaltres bifurqueu-vos, o lleó. No, mentre no te'n comprometis. Apuntar-la, mamant, no et reservis, Enza, t'ho conjuro. A mi, amb franquesa, manar-te la distinció de la graciosa reina. Manyaguet, manyaguet, no te'l suris,
que tot just t'estrenes a la bossa del guirigall i no t'has d'eximir troni o llampi de xerricar la faràndula. I ara, qui és aquest? El diable? Ah, bé. I per qui ha vingut? No pas per tu. Ah, encara bo. Ànima per ànima, millor que no sigui la meva. Escolta, doncs, Israel, Javé és el teu Déu, l'únic Déu dels cels i de la terra, l'ésser sense fi ni origen que ningú no pot odiar. I digui tot el poble, amén! Amén! I jo sóc Teres, el seu company, i integro amb l'al·ludit la secreta oposició del rei. Agreujats contra ell, d'ençà que després de resseguir un vespre mortal les aixetes del casalici, que ara el tirava, ladrejava, o embriac o foll, que sentia degotar-li. Des d'alguna la sangota dels germans damunt la clepsa, ens regalant recompensa, mofar-se de nosaltres. Teres i jo, vexats per sempre i empobrits a partir d'aleshores, ens dediquem a ensalivar donzelles de venjança i esperem, vetllem i conspirem. Au, mercadegeu, carn de femallam, que jo m'ho miro i trio. Mentre el rei se'ns amaga a purgar el fel de la seva desil·lusió, els cortesans es basquegen a triar-li una altra dona. Després de mastegar-ne penjaments, afirmen ara, sense envermellir, que les noces són, en aquestes circumstàncies, el desiderat del rei. Au, a bodes us convido, noies, que la trompeta del nunci amplifiqui la meva crida i l'emmeni d'extrem a extrem de la vila i més enllà. Afegiré només amb les degudes llicències que també el call de la ciutat remena i bolla davant les expectatives com una mata de xanguet. Tentem fortuna, estimada Ester, filla meva. El que determineu. Manada, sóc persona obedient. No, si la tal xicota, farèstega com et cauria de vell antuvi, s'expressa de virtut amb molta lletra. Descomptava la resposta. D'ençà que quedares òrfana del meu oncle, t'he criat, Ester, i t'he pujada en la temença del Senyor i a ciència de les Escriptures, perquè si la casa i la riquesa són heretatge dels pares, la dona prudent és de Javé. Aigües pregones les paraules de la boca de l'home. Torrent desborda Déu de saviesa. Qui aconseguí bona esposa, aconseguia el bé i la benevolència de Déu. Vilatans patricis d'aquest poble, som a les acaballes de la faula. Després del que heu sentit, els jueus oxiren, ho afegeix la crònica, 75.000 adversaris de llur poble i commemoraren amb 2 dies solemnes que Israel celebra periòdicament des d'aleshores la intercessió d'Ester i el terme dels dejunis i dels clamors. I el rei imposà tributs a l'imperi a les illes allunyades en la boira de l'horitzó. I Mardoqueu governà en nom seu, sota el dictat d'Ester, imagina't com, procurant, sembla, això sí, una mica de bonança per la nissaga de Jacob. I un altre príncep succeí més tard el nostre rei en el tron de Pèrsia i tornà potser a perseguir les tràgiques tribus del trànsit i continuar la cadena monòtona de lluites, assassinats i disbauxes que ara a Pèrsia i arreu del món una cruel estultícia esclavitza des de sempre l'home i fa de la seva història un mal somni de dolor tenebrós i ànid. Amb la nit acompleixes aquella que designi, que germana la cosa de l'home i de l'estrella. Negra llana que connecten el desert i l'alba, el mur subtil de la vida, amb cristalls sense imatges. Ai de vosaltres, els morts espectadors! Compediu, però, el gos assedegat que es llepa fugint els trencs de pedrots i vergassades,
Apiadeu-vos del qui s'endinsa sense retorn pels presidis de la ignorança i dels anys. No us en rigueu, infants, i escolteu la veu feble que s'adreça preferentment a vosaltres, que sou companys de joc des de l'embó momentani. Atorgueu-vos sense defallences, ara i en créixer, de grans i de vells, una almoina recíproca de perdó i tolerància. Eviteu el màxim crim, el pecat de la guerra entre germans.